L'FP Dual és una modalitat alternativa a la formació professional tradicional. Està organitzada conjuntament per les empreses i l'institut que actuen de manera coordinada i corresponsable en el procés formatiu dels estudiants. L'alumne esdevé un aprenent i combina la formació amb l'institut amb l'activitat a l'empresa, de manera que aprèn treballant i treballa aprenent. L'Institut Cal·lípolis oferta aquesta modalitat d'FP en diversos cicles formatius. La meva motivació en la formació dual és que adquireixes una experiència i una preparació a l'hora d'enfrontar-te a la vida laboral. Els avantatges que veig enfront a la formació convencional és que tenim més oportunitats a l'hora de trobar treball, tenim una experiència acadèmica, una experiència laboral, les pràctiques són remunerades, tenim una major motivació. Tenim tantes hores d'empresa que compartim molt de temps amb els treballadors i la propietària. Gràcies a això ens podem integrar perfectament tant amb les persones com en el treball. Jo en el meu cas ja estic treballant, el ser contractat posteriorment afavoreix, ja que ja saben com et desenvolupes en l'àmbit professional, tan format com ells necessiten i a la vegada tan conegut emocionalment, quin caràcter tens, si a l'hora de tindre problemes som resolutius. Estic més preparada havent fet la formació dual que si hagués fet una formació FCT. Tinc més facilitat en entendre els conceptes teòrics, ja que l'hem passat a la pràctica en aquest cas. I pel fet que fa la pràctica, tinc més destresa manual i rapidesa. L'aconsejaria a tothom, ja que aquesta modalitat surts molt més preparat i amb més confiança en tu mateix. Apostamos por la formación dual porque hay un aumento de horas en la hora práctica, en el salón, y el aprendizaje para el alumnado es mucho más completo y salen mucho más preparados. Permite un acompañamiento en todo momento con el alumnado, aumentando más esas tareas cualificadas, siendo el nivel de experiencia mayor. El hecho de que esta formación sea remunerada es una compensación a este esfuerzo por parte de este alumno, que además es importante para ellos y para que sea posible también que ese alumno finalice su formación. Recomendaría este tipo de formación por 3 motivos. Todo proceso formativo ayuda a crecer al formador. Segundo, porque es una ayuda complementaria para la empresa. Y tercero, da la oportunidad a asegurar a este alumno la incorporación a esa vida laboral en cuanto finaliza sus estudios. En definitiva, la formació dual permet establir una major vinculació i corresponsabilitat entre l'institut i les empreses. Ofereix estímuls positius tant per a l'aprenent com per a les empreses i millora la formació, la qualificació i el desenvolupament personal de l'alumnat.